Tarragona 100%. Ricard Lahoz. I com cada divendres al Tarragona 100%, acabem la setmana a ritme de cultura, avui a ritme de música. Adrià Recasens entrevista de seguida la cantant tarragonina Anna Dibori. Aquests dies és notícia, aquesta setmana és protagonista perquè presenta un nou disc titulat Ales de paper, que ben aviat, per cert, interpretarà en concert aquí al Teatre Tarragona. Serà aquest proper mes d'abril. De seguida, doncs, la conversa amb Anna Dibori, però de moment, per anar agafant ganes, aquí teniu aquest videoclip de presentació. Ja pots dormir, la lluna és aquí i plouen els somnis com mars de colors que ara omplen el teu llit. Si tanques els ulls, junts creuarem oceans sense fi. Ales de paper, així s'anomena aquest tema, aquest videoclip que vèiem i escoltàvem, i que dona també nom al nou disc, al nou treball de la cantant i compositora tarragonina Anna Dibori, que avui ens acompanya. Bon dia. Hola, bon dia. I que no ve sola, ens acompanya també l'Adrià Mor, que és component i grup de bateria del grup. Exacte. Benvingut també. Abans de centrar-nos en aquest nou treball, m'agradaria, si us sembla, fer una mica un salt enrere en la vostra trajectòria. Quan fa que us vau llançar al món de la música i com ha canviat tot plegat fins a l'actualitat? Anna. Uf. Doncs hem d'anar bastant enrere. Jo diria que era 2013. 2013 vam començar el primer concert. El primer concert, 2013. Sí. O sigui, clar, estem parlant ja de fa... 7-8 anys. 8 anys, sí, sí. I bé, al final ens vam conèixer per un músic que coneixíem en comú, que va ser el que em va engrescar l'Albert Domingo en tota l'aventura. I aquí seguim, tu, aquí seguim. Ha canviat bastant, la veritat, tot el panorama musical. Jo recordo que fa poc, ja que venim del 8M, no? Em preguntaven el tema de la dona en el món de la música, i clar, jo recordo que llavors ho parlava amb ells i deia, ostres, és que em costa trobar referents femenins, no? Dins de la música catalana, que no és que no hi fossin, sinó que no eren potser prou visibles. I ara, doncs, per sort, la cosa ha canviat bastant. I què creus que potser és el que més destacaríeu d'aquella Anna Dibori dels inicis a l'actual? Ostres, bona pregunta. Jo crec que la principal diferència és, evidentment, per un tema ja natural, suposo, la maduresa, no només personal, sinó també artística. La presència a l'escenari no és el mateix, evidentment, quan t'encares en un escenari per primera vegada que quan ja portes 7 o 8 anys. I crec que al final tot això també es va traslladant a cada disc que vaig... Bueno, cada cançó que vaig traient. Mm-hmm. Potser per tu és més complicat, no? Autoanalitzar-te. Tu què diries, Anna? Com ha canviat? No, totalment el que diu. Clar, estem parlant de fa 8 anys. Jo també, com a membre de la banda, no? Pues, teníem tots les idees, estàvem tots més verds. Ara tenim també les coses bastant més clares cap on volem que vagi tot, no? Perquè fa la sonoritat musical. I això es nota, l'Anna, que és qui fa les lletres també. Mires enrere i... realment la maduresa no musical allà. Presenteu aquest nou disc que si no m'equivoco és el tercer ja, oi? És el segon. El presenteu com a 10 cançons, 10 històries i 10 experiències vitals. Bé, la diferència jo crec que entre aquest i el primer, que també eren experiències vitals, és que en aquest cas s'han encarat en clau potser més esperançadora, més optimista. No només són històries que m'afecten a mi, també són històries que van potser agafen una perspectiva més externa, no es centren tant en el jo, sinó més en el que està passant al món, en situacions potser anecdòtiques, però ja de terceres persones. Uh-huh. Ales de paper, què voleu abocar amb aquest nom? Adrià, mira, dient tu mateixa. Ales de paper també és el títol d'una de les cançons, la que clou el disc. En aquest cas, la música és meva, però la lletra la va escriure la Laia Pastor. I és una cançó de bressol, dedicada als nens del món. I precisament vaig trobar molt bonic i molt poètic que el disc agafés aquest títol, no? Perquè és molt metafòric i al final l'objectiu de la cançó era donar ales, no? als nens. I vaig trobar que, ja que era bastant esperançador aquest nou treball, per què no donar-li un títol que transmeti això de qui l'escolti, doncs, que pugui tenir aquestes ales que volem donar als nens. Uh-huh. A més, aquest nou disc, també com a tret potser diferencial, no? És que compta amb col·laboracions diverses de luxe, que actualment també això es porta molt. Quines, per exemple?
Doncs una de les principals participacions ha estat la de l'orquestra de la Universitat Rovira i Virgili, que queda aquí al final tot a casa. Això és important també, la posta local, no? Sí, no, la veritat és que sí, i jo també hi vaig estudiar, per tant, per mi era doblement especial, no? I el fet és que han participat en 5 cançons, que potser són de les més emotives, i han acabat de donar el timbre, no? Aquest més especial amb les cordes, més passional, potser. I l'altra col·laboració en una de les cançons, doncs, ha estat el grup vocal Increixendo, de Granollers, amb qui també tenim molt bona relació, i, ostres, era una cançó també molt especial, que ells van acabar de rodonir de la millor manera possible. Ara l'Adrià ho comentava, que tu, a més, ets compositora. Com fas per inspirar-te i per composar les lletres? Quina dificultat té? Com ho fas, això? Doncs la veritat és que, ostres, allò de cada maestrillo tiene su librillo, jo la veritat és que no en tinc cap, pràcticament. Visc una mica en contacte amb el que em va passant en el meu entorn i de tant en tant trobo coses que m'inspiren i dic, ostres, potser això estaria bé musicar-ho, no? O hi ha el cas d'un cas que, bueno, una cançó que parla d'un home, no?, que jo sempre passava per Barcelona i el veia a través d'un aparador i jugava al solitari. Doncs, ostres, aquestes coses més quotidianes em porten a fer reflexions que trobo que potser val la pena musicar. I en el disc comentaves que també, en aquest cas, també hi ha col·laboracions per part de lletres. Algunes de les lletres d'aquest nou disc també les han composat altres autors. Sí, en aquest cas, en aquest disc, és en dues de les cançons. Una és aquesta lletra de la Laia Pastor, l'altra és un poema musicat de Miquel Martí i Pol, que em vaig atrevir a provar de música. Molt bé. Com us ha afectat a vosaltres la pandèmia? Sou part del sector de la cultura, a més com a músics, suposo que a nivell bolos, concerts, no sé si també en la preparació o en l'estrena del disc us ha afectat d'alguna manera? Sí. Pel que fa al disc, sí, de manera plena, perquè la veritat és que havíem de gravar les col·laboracions a març de l'any passat, abril, just ens va enganxar de ple l'estat d'alarma, i vam haver de posposar-ho tot, teníem en ment treure el disc al setembre, tot això, evidentment, doncs, va canviar i al final doncs, hem hagut de replantejar tot el que és la sortida del disc. Pel que fa a l'àmbit musical, l'Adrià, aquí present... No, l'àmbit musical igual, clar, estem ara que el 25 d'abril fem el concert de presentació aquí al Teatre Tarragona, organitzar els assajos és també una moguda molt gran, tema restriccions, tema temps, tanta gent, com ho fas tot per poder-ho preparar bé. Això afecta bastant, estem tots així creuant dits perquè puguin obrir restriccions i malgrat tot també amb totes les mesures necessàries, no, assajant espais grans, i depèn com potser ho haurem de fer a aire lliure, però sí, està costant. A nivell econòmic també suposo que és complicat el món de la música, no? Com ho feu per poder tirar endavant els projectes? Bona pregunta. Bueno, sí, això és la gran pregunta. Fem, bueno, sobrevivim una mica. Sí. Realment ha estat un cop molt dur, perquè al final és el que ell comentava, que tu fas una inversió molt elevada pensant que tiraràs endavant amb els concerts i podràs revertir aquesta inversió inicial. De sobte ve una pandèmia i et trobes que has fet la inversió i que t'estàs trobant amb unes dificultats enormes per poder-la, doncs això, poder-la revertir. No obstant, el que sí que podem anunciar, com comentava l'Adrià, és aquest concert d'estrena en el Teatre de Tarragona el 25 d'abril, per tant també aposta per estrenar-ho a nivell local aquí a Tarragona, eh? Sí, sí, exacte. Quina previsió teniu respecte a aquest concert de presentació? Doncs a mi em feia especial il·lusió presentar el disc a casa. Estàvem valorant altres teatres, altres localitats, però jo al final, havent tingut la participació de la universitat i que al final és aquí on jo he crescut, doncs per mi era molt important. I al final la previsió, doncs la veritat és que està superant de llarg les expectatives, perquè falta, què falta? Un mes i mig. I les platees ja estan pràcticament venudes i queden algunes entrades a l'amfiteatre i als laterals potser algunes entrades allò sueltes per platea. Però la veritat és que, ostres, ha superat de llarg. A més, un concert que comptarà amb l'orquestra de la Universitat Rovira i Virgili, per tant, uns 30 músics sobre l'escenari. O més. O més. Aquella gent que vulgui adquirir les entrades que encara hi queden, com ho poden fer? Doncs poden anar a la web de l'Ajuntament de Tarragona, a través d'allà i de la programació del teatre hi ha un link que redirigeix a la venda d'entrades, si no m'equivoco és entrades.tarragona.cat, i a partir d'allà
poden trobar directament el, bueno, anunciat el concert i el link. I crec que taquilla també, certs dies està anunciat, també es poden trobar, o sigui, comprar presencialment. Molt bé. Una altra vessant de la promoció del disc, no són els videoclips com aquest primer que vèiem, també altres del disc anterior, on també aposteu per ubicacions de la pròpia ciutat, oi? Sí, i de fet, la intenció, al final, com comentaves, donada la pandèmia, hem hagut de reinventar-nos una mica i hem acabat fent aquest videoclip il·lustratiu, no? Aquest que, de les de paper, però la intenció, m'hagués agradat que hagués estat posar potser videoclip en una altra de les cançons, n'hi ha una que és la plaça dels Sedassos, que és molt tarragonina, i clar, en unes altres circumstàncies a mi m'hagués encantat fer una festa allà als Sedassos i tothom vinga, festa major i a ballar, i gravar un videoclip d'allò divertit. Ara anava a dir aquest primer tema del disc, que molt tarragoní, molt de les festes de Tarragona, de fet de l'anterior, ja ho he dit en algunes altres ocasions també, una de les cançons que més m'agraden, la de Nina Dibori, que també dona el nom una mica, explica'ns a què ve el teu nom artístic del grup. Bé, ja ho avançaves, ve d'aquí, de la Nina Dibori. Quan vaig treure el primer treball, doncs jo sabia que, bueno, sentia, no?, que havia de deixar una mica l'empremta tarragonina per almenys explicar tot el que tenim, i la Nina Dibori doncs és una d'aquestes relíquies, no? I a partir d'aquí, ostres, doncs vaig pensar, el meu nom artístic podria també abocar una mica aquestes arrels tarragonines, no? Per què no agafo i faig el joc amb Anna Dibori? I al final així s'ha quedat. Ara comentàvem com la gent pot adquirir les entrades per a aquest concert inaugural, però també volem adquirir el disc. Com el podem trobar? A les de paper. Doncs el podeu trobar físicament a diverses tendes. Aquí a Tarragona, al Xiva Music, a Reus, al Quick, després a Barcelona, al Disco 100, i a Tortosa, a Top Disc Store. De moment estan allà, la previsió és que puguem eixamplar una mica la distribució, si no també hi ha un formulari a través de les meves xarxes socials, i a través d'aquell formulari doncs també es pot demanar i l'enviem a casa. Doncs Ales de paper, aquest és el nou disc d'Anna Dibori. Recordem que el diumenge 25 d'abril a les 7 de la tarda podreu gaudir d'aquest concert inaugural al Teatre Tarragona. I abans de marxar anem a escoltar un tema que ens heu gravat aquí en el nostre propi estudi. Quin tema heu escollit i per què? Bé, doncs no podia ser de cap altra manera, i clar, doncs hem escollit la plaça dels Sedassos, que és la que, ja que estem a Tarragona, intento doncs anar cantant quan puc. Molt bé, doncs gaudim aquesta plaça dels Sedassos. En un racó, al cor de la meva ciutat, hi ha una bonica plaça on un cavall hi treu el cap. I els veïns del primer al balcó, el senyor Ola al pis de dalt. És l'edifici dels somnis, on el que vulguis pot passar. I quantes hores vam ballar entre petons allà als Sedassos, quantes mirades vam creuar sota les llums entre compassos. I cada estiu al cos del bou encara et busco i ja no et creu. Si penses en mi una nit aquí ballant t'espero. I el nano capità ara ja sí que s'enfadà, algú a les tantes cridava i a tot el barri ha despertat. I l'arlequina d'amagant mira de lluny a la marquesa. És l'edifici dels somnis, on el que vulguis pot passar. I quantes hores vam ballar entre petons allà als Sedassos, quantes mirades vam creuar sota les llums entre compassos. I cada estiu al cos del bou encara et busco i ja no et creu. Si penses en mi una nit, aquí ballant t'espero. Aquí t'espero, aquí t'espero, aquí t'espero. T'espero, aquí t'espero, aquí t'espero, aquí t'espero. T'espero, aquí t'espero, a la plaça dels Sedassos, a l'edifici dels somnis. T'espero, ai, aquí t'espero, aquí t'espero, a l'edifici dels somnis. T'espero a la plaça
t'espero, aquí t'espero. D'aquesta fantàstica manera, música en directe que sempre és d'agrair, doncs nosaltres acabem avui. Anna Dibori, Adrià Mor, gràcies per haver-nos acompanyat, que tingueu molts èxits amb aquest disc, que vagi molt bé aquest concert de presentació, el que esperem estar tots amb vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Adéu. I d'aquesta manera nosaltres posem el punt i final avui en aquest apartat de cultura al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.